Doncs arribem a mitja avui amb una miqueta de retras, però finalment arribem aquí al 91.6 de l'FM a l'entrevista que tenim preparada per al dia d'avui. I és que avui tenim, jo crec que una entrevista molt especial, ja que estan aquí a l'estudi de Ràdio Tris Jove el Fins als Pistons Women Endurance Team, que és un equip femení que recordem que està en el Campionat de Catalunya de Resistència. Bona tarda i gràcies per estar aquí. Jo crec que la primera pregunta seria una miqueta qui és cadascuna de les integrants que conforma aquest grup, perquè puguem conèixer una miqueta la gent, no, del grup. Bueno, doncs primer, moltes gràcies per convidar-nos. I doncs bé, com has dit, nosaltres som un equip 100% femení, l'únic en tota Espanya de resistència. I bé, començo presentant-me a mi, jo sóc la Sílvia. Actualment, fins fa uns mesos, era el copilot de ral·lis i fins que em va sortir el projecte. I bueno, ara vaig alternar, no? Jo em dic Anna, jo he estat tota la meva vida en el món del motor, mai havia corregut, però em van presentar el projecte i sempre m'ha agradat els cotxes, la velocitat, i vaig dir endavant. Perfecte. Bueno, jo sóc Aida Torres, igualment, i m'agrada molt el món del motor. Abans vaig córrer en quad, és diferent la modalitat i bueno, vull intentar-ho. I el meu nom és Lorena Romero, jo he sigut copilot de ral·lis, he guanyat campionat d'Espanya, el campionat de Catalunya també, i bueno, em vaig iniciar fa uns anys també com a pilot en una cursa de resistència de 4 hores i després vaig fer també un equip femení unes 24 hores. I clar, al presentar-me al projecte aquest any, pues, m'hi vaig apuntar de cap. És a dir, que les 4 teniu ja en el passat algun apropament amb el món del motor, no? Com us vau conèixer les 4 i d'on surt aquesta idea de crear l'equip de Fins als Pistons? Doncs bé, l'equip va sortir una mica de manera espontània. El nostre cap d'equip, en Lluís, ja feia temps que tenia la idea de fer un equip femení, era un somni que ell tenia. I un dia en un rally em va parar i em diu: escolta'm, tu t'apuntaries a fer les 24 hores d'Andalusia? I a mi, que em va faltar temps per dir que no, doncs li vaig dir que sí de primeres. Després ja va venir una mica com el dir: uau, què estem fent? I bé, l'Anna ja estava dintre, llavors vam contactar després amb la Lorena i l'última ha estat l'Aida, que fa cosa d'un mes està al nostre equip. I què us va motivar a competir en resistència i no en una altra modalitat, per exemple? Bueno, vam començar amb la resistència perquè vam dir per provar a veure com va tot. Comencem amb la resistència, a veure com va, com funciona l'equip, però anem a més. De cara a aquest any farem, a part de la resistència, farem algun rally i ja l'any que ve encara farem més coses. Farem ral·lis, farem pujades, tot el que sigui possible ho farem. Bueno, jo, per exemple, havia començat pues, fent drift, però no com a competició, sinó perquè m'agrada. I drift què seria pels oients que ens estan escoltant i no derrapar saben? El cotxe en circuitos. Perfecte. I escolta, aquí sempre a la ràdio, amb pilots que hem tingut, molts pilots destaquen que és un món molt complicat i hi ha moltes dificultats. Vosaltres, quines són les dificultats que vau trobar com a dones per iniciar en aquest món, el motor? Com dones, no. Jo crec que com a dones per ara no ens hem trobat cap obstacle, vull dir, de fet facilitats, molta gent que ens diu felicitats per l'equip, és un orgull per nosaltres tindre-us aquí, o sigui, tot el feedback que hem rebut fins ara és tot superpositiu, és ajuda, tot. Sí, de molta gent que vol col·laborar amb nosaltres, que li interessa el projecte, o sigui, de moment bé, de moment coses bones i no dolentes. I, per exemple, tema de dificultats, que molts pilots, aquí ho hem comentat, tema econòmic, us heu trobat potser amb un cost una miqueta elevat per començar a competir? És una mica, sí, com dius, és una mica, no és per tothom, però nosaltres també hi ha un programa que es diu Dona Gas, que al ser dones ens ajuden econòmicament, ens donen visibilitat i és una ajuda, I tema de competició i entrenaments, com és la preparació en una cursa de resistència? Si es podeu explicar una miqueta quan arriba el cap de setmana o ja a inicis de la setmana ja comenceu
a fer alguna preparació per la El que carrera? estem procurant ara és anar 15-20 dies abans al circuit que ens toqui i fer tandes allà. O sigui, busquem un dia que hi hagi un track day i anem i ens tirem les hores que siguin fins que totes estiguem segures, ho tinguem dominat i puguem estar segures per la carrera. I a part també el simulador tenim És a a dir, casa. teniu simulador també. Sí. Que això us permet, entre setmana, poder provar el traçat i poder buscar els límits. Sí, memoritzar més que res les curves. I quan us toca una cursa llarga, quin és el repte d'una cursa que realment siguin moltes hores? Jo crec que l'important és mantenir-te, o sigui, ser constant, no voler córrer com si fos una carrera ràpida que dius vaig a fondo i els passo a tots i vaig corrent, és com més, bueno, com que vagi fent però que vagi avançant, acabar, l'important és acabar. També el que ens ajuda moltíssim és portar una bona estratègia d'equip ja apresa abans de la carrera i una altra cosa és el reglament, o sigui, tindrà el reglament superclar perquè allà sempre és on pots acabar guanyant minuts i molta ajuda dels nostres mecànics i enginyers que s'ho curren durant mesos abans de la carrera, estan provant coses, buscant com ajudar-nos a com fer que la carrera sigui més còmoda per tots i això realment ens ajuda moltíssim. Clar, perquè fins ara hem dit que sou 4 les que integreu a l'equip, però realment de la gent que no es veu dintre del que és el cotxe, en total quanta gent treballa per al vostre equip? Ostres, doncs no ho sé, no sabria dir un número exacte, Sí, però tenim des d'en Joan, que ens ajuda amb tema de xarxes, estratègia, buscar de sponsors i totes aquestes coses, en Lluís, com ja hem dit, que és cap d'equip, Vale. tenim el Vicent. en Vicent, que és l'enginyer, en Pol, mecànic, en Nico, que també ens ajuda a buscar sponsors, estratègies i tot el que sigui gestió de l'equip. I bé, no? Després també, per exemple, els pares de l'Anna, que ens ajuden a portar-nos un plat de pasta el dia de la carrera, que moltes vegades hi ha gent que no se'ls menciona, però la gent que ens fa intendència per l'equip s'agraeix moltíssim. I quins són els rols de cadascuna dintre de l'equip? Perquè al principi ens hem presentat, però realment dintre de lo que és a nivell competició, el que és el rol de pilotatge, quin rol té cadascuna? Pues la veritat que no és que tinguem un rol definit, no? Al final ens considerem com totes iguals i anem creant estratègies, no? De decidir quina surt abans, quina estarà al mig i una mica fent recolzament entre totes i mirant quina és la millor estratègia per fer-ho possible. Fent pinya. I de fet jo vaig estar mirant uns vídeos que teniu al YouTube on hi ha els moments que pareu i feu el relleu. Això com ho prepareu? És a dir, abans de la cursa teniu molt clar qui entra, qui surt? O dintre del cotxe potser podeu prendre un canvi, no? De dir, doncs mira, havia d'entrar la Lorena, doncs ara entra una altra persona. No, mai improvisem, ho tenim tot superclar abans de la carrera, sobretot per un tema de ritmes, com que totes tenim un ritme diferent, totes sabem on estem. Llavors, amb això ens organitzem com anirà la carrera i el tema de les parades és superimportant perquè nosaltres per reglament tenim 3 parades obligatòries de 5 minuts i perquè comptin han de ser 5 minuts exactes, perquè 5 minuts, però clar, si fas 5 minuts i 20 segons ja estàs penalitzant a tu. Llavors hem de procurar que siguin els 5 minuts més exactes possibles. Llavors a l'hora del canvi, totes ja sabem qui va després de cadascuna. Llavors, la pilot, la que ha d'entrar, s'encarrega d'obrir la porta, desligar l'altra, ajudar-la a sortir, entrar, i la pilot que surt l'ajuda a lligar-se i a posar-ho tot bé. Vull dir que està tot supercontrolat, no? Perquè si passeu dels 5 minuts, aquest temps que perdeu, després m'imagino que és molt complicat, no? En el que és en el traçat, recuperar aquests minuts, no? Que esteu perdent. A tema de mecànica del cotxe, vosaltres també treballeu en la part de mecànica o això és un rol que ja ho deixeu directament a la gent que està enfocada en aquest sector? El qui s'encarrega més de la mecànica és el Lluís, que és el nostre cap d'equip,
però jo, per exemple, que també tinc coneixements de mecànica, he estudiat mecànica, si puc ajudar en qualsevol cosa ajudo, si s'ha de fer alguna cosa ho faig, o sigui, també toquem alguna de mecànica. Sí, igual que jo. Tenim un taller i, bueno, qualsevol cosa. I el saber de mecànica, quan us baixeu del cotxe, us ajuda a donar un feedback potser més útil a la gent que treballa? Sí, podem decidir si algo va mal o què s'ha de mirar. Sí, es nota més quan dius això no va bé, no va fi, el cotxe no va fi, i ja quan baixes li expliques jo crec que això podria ser això, perquè no total, i sempre tenim la comunicació amb Vox, anem amb un telèfon a dins, i si tenim qualsevol problema comuniquem, escolta, que el cotxe noto que em fa una vibració o que em bota, i ho podem comunicar. I des d'aquí, quin consell donaríeu a la gent jove que vol començar, no?, en aquest món del motor, i que jo crec que és un món complicat d'entrar i sobretot de després quedar-te, no? Quin consell que a vosaltres us hagi ajudat o que hagi sigut útil donaríeu a la gent que realment vol iniciar en aquest sector? Que sí, bueno, si t'agrada has de luchar por ello i això vindrà sols. I des de l'equip, quins plans de futur teniu? És a dir, teniu algun projecte en ment després de que quan acabi el campionat? Bueno, com ja hem dit abans, hem donat una mica una exclusiva aquí en directe, perquè poca gent ho sabia. Llavors, bueno, en principi aquest any ja estem començant a mirar calendari perquè alguna de nosaltres pugui fer alguna pujada i de cares a l'any que ve passar-nos a ral·lis. Ostres! I bueno, hi ha un somni a l'equip que s'està començant a treballar poquet a poquet, que seria fer les 24 hores de Paul Ricard. Ostres! Seria un somni que està allà. Però ja és com, aquest somni ja està en procés o de moment encara no ha començat a... Jo crec que el procés comença des del moment que s'inicia l'equip. O sigui, des de... Clar, o sigui, no et pots posar a fer això sense abans haver tingut una experiència prèvia i tenir unes quantes carreres a la motxilla. Llavors jo crec que des del moment que hem començat, tot el que anem fent a poc a poc és benvingut i tot ajuda a arribar a aquest somni. I dintre de la competició, que m'imagino que hi ha moments durs i moments que són com anècdotes, teniu alguna anècdota divertida que us hagi passat en una cursa? Bueno, jo fa poc que he arribat aquí. Quan van venir a conèixer-me al meu taller, tenim allí la bitxa, que és el cotxe de Rubén, i quan lo va arrencar, le va donar una mica de gas i elles, vamos a gravar. Però quan va posar l'antilag va ser papa, se van espantar, però què és això? I me fa molta gràcia quan me'n recordo. Tenim una altra anècdota una mica graciosa, que és que a l'última carrera anàvem jo i l'Anna cap al cotxe, anàvem jo i la Lorena cap al cotxe i ens ve un verificador i ens pregunta qui és la pilot? Jo i la Lorena amb el mono posat i jo pensant, qui serà la pilot, no? Ves a saber, dic, no, la que comença ara està per venir. I ens diu, és que heu de portar sostenidors ignífugs. Ostres! I em vaig quedar i mai m'havien preguntat, vull dir, jo porto amb raris, potser ja fa 4 o 5 anys, no m'havia preguntat mai. I de cop li dic, necessites veure'ls? I el pobre verificador que no sabia fotos, no, ja està. I clar, això és dels moments així més divertits, però dels moments complicats, recordeu fins al moment que porteu en competició, potser el moment més complicat que us ha tocat viure, quin seria, creieu? Com a equip femení va ser l'última carrera, vam tenir un problema mecànic i ens va fastidiar perquè no vam poder acabar la carrera. I va ser dur, però perquè feia il·lusió acabar, però vam fer, al final som un equip, fem pinya i traiem lo positiu i seguim endavant, o sigui... I això, fem pinya, si passa alguna cosa dolent, ens reunim, parlem de lo que sigui i seguim endavant sense cap problema. Escolta, i abans hem comentat que sou l'únic equip femení que hi ha, no?, a la competició.
us ha contactat algun altre equip o algun grup perquè li hagi cridat o que hagi vist que realment és un grup amb talent i s'hagi interessat en estar en contacte amb vosaltres per fer col·laboracions? Doncs sí, o sigui, per xarxes constantment rebem missatges amb persones, sobretot moltes noies, que ens donen suport i que ens diuen ostres, doncs esteu complint un somni per moltes. I després hi ha una pilot dels anys 80 que ens està seguint de molt a prop, la Carina Bronat, que doncs, sempre ens està seguint i tenim pendent que ens expliqui coses de tema conducció. I després també jo volia preguntar que jo veient els vídeos jo veig que a part del relleu que hem comentat que va molt de forma d'estratègia, abans de pujar al cotxe com es prepara una carrera? Perquè us veig a totes fer com un briefing amb fulls del circuit, si podeu explicar una miqueta com es prepara just abans de pujar al cotxe? Doncs abans d'una carrera el primer de tot és això, és mirar-se el reglament, per si hi ha alguna coseta a nivell particular, i després fer una miqueta l'estudi del circuit, mirar el tema de traçades, fer això, el tema dels relleus, fer una mica com d'estratègia d'equip. I ens fan des d'organització un briefing i allà ens expliquen tot, el tema normatives, el tema de les banderes, el tema de una miqueta tot el que inclou dintre la carrera que és per tenir en compte. I dintre del Campionat de Catalunya de Resistència, fins ara, ens podeu explicar una miqueta els resultats que heu tingut, com aneu a la classificació, quins són potser els equips, perquè sempre hi ha equips més rivals. Quina és la situació de l'equip ara mateix? L'única carrera que vam fer és la que t'he comentat que no vam poder acabar per una avaria mecànica. En aquella carrera anàvem bastant bé, la veritat. Em sembla que érem 3 cotxes a la nostra categoria. Que és el del vídeo del YouTube, no? Sí, sí. L'he vist. I anàvem bastant bé, o sigui, si haguéssim acabat haguéssim tingut podi, però va ser una llàstima, però a la següent carrera vindrem més fortes. Tenim canya. Sí. Perquè quants equips participen en el Campionat de Catalunya de Resistència ara mateix? Diria que de moment a la primera carrera igual pot variar a la segona, però diria que la primera eren 8 equips. I ja que heu fet una carrera, quins creieu que poden ser els vostres rivals al llarg d'aquesta temporada? Que hagueu vist, ostres, mira, doncs aquest equip estem molt a la part i potser són els rivals més directes. Clar, és que encara és molt d'hora, per saber-ho. Sí que és veritat que dintre de la categoria hi ha participants i hi ha equips que podem veure una miqueta que ens apropem, però clar, encara falta molt, És a dir, el campionat acaba de començar i hem de veure també el nivell de participació que hi ha a les següents i mirar si més equips s'apunten i també això, el veure on estarem. I hi ha un altre tema que sempre comento quan és amb gent que competeix, el tema de patrocinis realment és molt complicat aconseguir patrocinis en el món del motor. En el vostre cas, hi ha alguna marca que ja us hagi enviat algun missatge per col·laborar, si es pot dir, perquè és un tema potser delicat? Doncs sí, és molt complicat, o sigui, realment cada dia jo estic fent cerca, el nostre enginyer en Vicent també està fent cerca, en Joan, nosaltres, tots els pilots en general també, hi ha dies que hi posem 3-4 hores buscant, que són correus per Instagram, o sigui, missatges d'Instagram cada dia, 3 o 4 com a mínim. I, a poc a poc, o sigui, vas trobant coses, però clar, també s'ha de filtrar una mica, si ens interessa, si no ens interessa, si acordem la filosofia de l'equip i amb el que necessitem. Llavors, anem fent a poc a poc. Tu què em portes? Sí, això no És a dir, que esteu buscant i realment és complicat. Jo recordo una entrevista amb Eric Jané, que és el cosí de Marc Jané, que està a l'equip de Ferrari, i realment em comentava que és un tema molt, molt complicat, que inclús pilots que potser ja tenen més trajectòria, doncs els hi costa. Actualment, si podeu enviar un missatge a la gent que ens està escoltant,
com a equip femení de motor, quin missatge donaríeu a la gent que ens està escoltant? Ja no només a la gent que es vol iniciar, sinó si vosaltres tinguéssiu el micròfon, no? Però a nivell mundial, quines paraules us agradaria dir? Bueno, primer, que col·laborin amb l'equip. Això és el primer. Estem fent petites iniciatives amb això, vull dir, potser sponsors no, però acceptem petites donacions, estem fent trobades per promocionar una mica l'equip, perquè la gent ens conegui, perquè això, un tema de confiança també estem començant i que vegin que estem posades, que donem el 100% de nosaltres. I com a missatge, doncs... Per a les demás dones que no tinguin por i que si les agrada el mundo motor que lo intenten. I de fet l'altre dia vaig estar cercant informació i em va semblar veure que l'equip que fa el xassis em sembla que estan relacionats amb una universitat de Girona, si no m'equivoco, pot ser, que de fet em van contactar a mi per Instagram i segurament serà la següent entrevista que portarem. Com va néixer aquesta vinculació? Crec que estem parlant del nostre enginyer, en Vicent, que és professor sí, exactament, sí. Que ara no em sortia el nom. A la ITG, sí. I que està col·laborant amb els seus alumnes a fer aquest projecte i que paral·lelament col·labora amb nosaltres, amb l'equip, ajudant-nos. Exactament, que té un curs, em sembla, a la Universitat de Girona, amb diferents estudiants que es dediquen a fer, em sembla, que prototips. No és a la universitat, sinó que és a l'ETG, l'Escola Tècnica. Sí. Vale. Com va néixer aquesta col·laboració amb ells? Doncs en Vicent és el professor d'en Lluís, el nostre cap d'equip, vale. I d'allà d'aquesta connexió va néixer. Vale. Doncs és una entrevista perquè de fet el Vicenç em va contactar i clar, jo em pensava que no teníeu res a veure i vaig veure que sí que hi ha, no? Com aquesta col·laboració. Abans hem comentat que en el primer vídeo de YouTube que està, que hi ha aquest fallo mecànic, quan el motor falla, quin és el protocol després? Perquè jo vaig començar a mirar el vídeo bastant motivat perquè realment es veia un bon ritme i en el moment que passa això realment és un bajón. Com s'afronta després un fallo mecànic quan sembla que el cotxe funcionava bé en aquest sentit? Bueno, com ja hem comentat abans, el fallo aquell va ser un moment de canvi de pilot, tocava un canvi de pilot. Vale. I en el primer moment va ser que raro, anem a veure què ha passat, a veure si engega, si tot torna a funcionar, d'on ve. I sí, al principi va ser una mica baixón de dir, ostres, s'acaba aquí la carrera, però l'important va ser mirar lo positiu, dir, bueno, no hem pogut acabar, no passa res, mirarem d'on ve el fallo. De fet, hem millorat a millor perquè canviarem el motor, o sigui, fem un avanç i al final és això, és dir, tinc un fallo, doncs no passa res, tirem endavant. Dels components tècnics, com feies menció al motor, que de fet al final del vídeo feu com a l'anunci com una gran notícia, no? Perquè suposo que sense motor és impossible competir. A l'equip, quants recanvis té a nivell de peces? Per exemple, de pneumàtics, de peces així més concretes? Normalment a les carreres de resistència a una de 6 hores portem algun pneumàtic per si de cas s'ha de canviar algun pneumàtic. Portem poc recanvi, perquè a la carrera com a tal portem poc recanvi, però després el que és a la nau on guardem coses sí que tenim molt de recanvi. Vale. I després tema, clar, hem parlat ara dels components tècnics, de lo que és a nivell de seguiment. Si algun dels nostres oients vol fer seguiment de les carreres, es pot fer seguiment en directe en algun canal, potser en alguna plataforma online? Doncs ens poden seguir primer pels vídeos de YouTube que posem de resum després de cada carrera, després per les nostres xarxes socials, que és febwmn.team. Si no, també tenim un grup de WhatsApp, això que el tenim compartit, que per allà anem posant totes les notícies del que anem fent
i una mica de com és el dia a dia i la preparació del cotxe. I també el dia 14 de juny, que és la següent carrera, que la fem, no és amb el campionat, és amb una altra, competició, però aquella la fan en directe per YouTube, és amb Amazing Drives, i aquella la fan en directe, o sigui, es pot veure, i si algú la vol veure a YouTube estarà. Perfecte, i després comentàveu que vosaltres teniu un propi canal de YouTube on feu resum de totes les curses, no? És a dir, que si alguns dels nostres oients, no? Perquè hem fet menció, no? Aquesta primera cursa que malauradament acaba amb un fallo tècnic, doncs els nostres oients poden anar al compte de YouTube, que per cert, quin és el YouTube, si voleu fer una miqueta de promoció? El canal de YouTube és Fins als Pistons, que és com l'equip mare, que és d'aquí on surt el nostre, Fins als Pistons Women Endurance Team, i bé, per allà podeu veure els vídeos i una miqueta tot el que anem fent. Perfecte, doncs estem ja arribant, falta un minut. No sé si voleu dir alguna coseta més, alguna promoció que us agradaria aprofitar per comentar. Bueno, doncs com hem dit abans, que també hem vingut una mica aquí a parlar del projecte, a donar-nos a conèixer i que sempre és una ajuda que ens donin a seguir per Instagram, per al canal de YouTube, que estiguin informats de les trobades que fem, que de fet el dia 25 de maig fem una trobada de salut. El 25 de maig? Sí, 25 de maig. I bé, que sempre és una ajuda que vinguin, que comparteixin els nostres vídeos, que preguntin i que facin córrer la veu, que ens ajuda moltíssim. Doncs des d'aquí animem a que els oients facin una miqueta de seguiment, que segueixin a les xarxes socials a Fins als Pistons Women. I doncs res, moltíssimes gràcies per haver dedicat una miqueta del vostre temps en promocionar aquest projecte, i des d'aquí us desitgem que tingueu més sort a la pròxima cursa i que realment els resultats del que és la competició siguin superpositius. Doncs moltíssimes gràcies, arribem ja al final d'aquest programa aquí al 91.6 de l'FM. Ens veiem d'aquí 7 dies per fer un repàs de tota l'actualitat del món del motor. Ens veiem. Estàs escoltant Espai Motor, el 91.6 de l'FM, a Ràdio Trini Jove, tots els dimarts de 6 a 7 amb Juan...